va ser un gran encert el fet aquí a la comarca doncs, que suméssim esforços, Càritas, el Consorci d'Acció Social i els ajuntaments de la comarca doncs, per fer efectiu doncs, la feina que s'ha fet aquest dia, però no solament aquest dia, sinó al llarg de tot l'any. No? El fet de que tota la comarca també s'involucri des dels ajuntaments en un tema tan important i que arribi tota la ciutadania la necessitat de que, o conscienciar el fet de que hi ha moltes de les nostres persones que tenim al nostre entorn doncs, que tenen problemes, jo penso que ha sigut un encert. Aquest any, com us diran, s'ha fet aquest moment, em sembla que tenen comptabilitzat, hi ha més quilos de l'any passat, i a més falten els de la comarca, tot i sent conscients de que molta gent de la comarca, donat que ho tenen molt fàcil doncs, venir al Lot, a la capital, i anar als súpers doncs, a poder fer les seves compres, no vol dir que la gent a dintre cada municipi que han ficat els punts de recollida necessaris doncs, també han fet la seva aportació i aquesta aportació arribarà a partir d'avui mateix aquí i com podreu o podrem comprovar al llarg del dia, la veritat és que la gent cada vegada més està conscienciada amb aquest fet que sembla que no hauria de ser, però que és que hi ha molta gent que necessiten la nostra ajuda i el nostre suport. Per nosaltres penso que és una gran satisfacció, doncs, jo parlaria en nom de tots els ajuntaments de la comarca, doncs, el poder col·laborar amb un fet com aquest. No? I, no, i a més no hem de defallir, perquè avui estem en un tema puntual, que és la gran recollida que toca ara, però que hem de donar un missatge que això ho necessitem a la llarg de tot l'any. I per tant que no n'hi ha prou doncs, de col·laborar amb un moment com aquest, sinó que durant tot l'any doncs, hi ha gent que necessita molt del nostre ajut i que ens hi han de tenir. Ha fet una valoració extraordinàriament positiva de tot el treball desenvolupat, no només en el gran recapte puntual de dissabte passat o d'aquests dies extensius durant la comarca, sinó de tot el treball previ, tota la preparació que s'ha gestionat amb el suport tècnic del Consorci d'Acció Social, que ha portat el pes de la coordinació de bona part del voluntariat, i això ha fet possible que hàgim assolit aquesta gran eclosió que ha sigut aquesta data del dissabte i dels dies puntuals que la comarca també encara es fa extensiva, perquè això assoleixi doncs, aquestes cotes de manteniment dels èxits ja encetats l'any anterior. Aquest any hem mantingut el nivell de l'any anterior, potser l'hem superat una mica, com deia el president, però no massa, però sí que l'hem superat. Per tant, vol dir que no només això vol dir que no creixem, sinó que sí que creixem perquè hem de tenir en compte que segurament hi ha hagut persones que malauradament s'han hagut d'apuntar al bàndol de les persones receptores i no de les persones donants, perquè aquest nombre sí que ens ha crescut. Per tant, és claríssim que les persones donants s'han donat més per poder compensar i equilibrar aquesta balança que si no se'ns vés desequilibrat. Si comentaus en quant al nombre de voluntaris, que han estat 268 els voluntaris que han participat en aquesta gran recapta, 268 són un centenar més que l'any passat, són voluntaris, col·laboradors, que a més repeteixen d'un any a l'altre, és a dir, el que normalment ha participat a la gran recapta repeteix l'any següent i a més n'incorporem de nous, la qual cosa ens ha fet fins i tot haver de doblar o partir els torns perquè tothom hi pogués col·laborar. Hi va haver voluntaris fins i tot que se'ls hi va haver de dir que no aquesta vegada perquè estava sobradament coberta tota la feina que calia fer. I pel que fa al nombre de quilos de productes recollits, dir-vos que sí que hem augmentat respecte a l'any anterior, encara no és el moment de tancar els números perquè, com ha explicat el president del Consell Comarcal, hi ha molts comerços de tota la comarca que encara aniran recollint durant uns dies, però sí que en el moment del tancament de la gran recapta, doncs el dissabte al vespre ja teníem comptabilitzats d'uns 200 quilos més aproximadament a les 26 tones de productes que es van recollir l'any passat. Tot fa pensar que encara ens en arribaran entre 8 i 10 més, 8 i 10 mil quilos més quan acabem de fer el tancament. I bé, en definitiva, doncs, felicitar-nos tots doncs, per aquest manteniment d'aquesta gran recapta. De valoració, però sobretot d'agraïment.
a tots els ciutadans doncs, aquesta generositat que demostren i d'aquesta solidaritat que demostren quan se'ls demana que col·laborin en solucionar un problema que molts desconeixem o desconeixíem o no acabem de tenir ben interioritzat. És a dir, hem de tenir clar que a casa nostra, que a la nostra ciutat i a la nostra comarca hi ha gent que passa gana i que, per tant, hem de ser capaços de donar resposta entre tots això. No podem permetre que ningú passi gana a casa nostra en una ciutat i una comarca on ens sembla que el nivell de vida doncs, és una de les qualitats que podem presentar i, per tant, una, fer-nos a tots conscients de que està passant això, dos, agrair la solidaritat i la col·laboració que a partir de la crida d'aquesta gran recapta d'aliments doncs, han demostrat una vegada més els ciutadans de la Garrotxa i d'Olot.